Resistència. Rapidesa. Coordinació. Equilibri. Concentració i motivació. Aquestes són algunes de les principals característiques de la nostra empresa i del tennis de taula. Esport que practiquem en el nostre espai de descans per a estar sempre amb les piles carregades. Fundada en 1984, Aiguaprés és, en l'actualitat, un dels majors distribuïdors de bombes d'aigua, electrobombes i motobombes per a tot tipus de necessitats en el nostre país. L'experiència de més de 35 anys de gestió i la joventut de la nostra plantilla formen els pilars per afrontar amb èxit els nous reptes del mercat i assumir com a pròpies les necessitats dels nostres clients. Distribuïm des de fa 25 anys les més prestigioses marques a nivell internacional. Des de fa més de 10 anys es va crear la marca pròpia AIG Pumps per a la fabricació i comercialització de múltiples productes relacionats amb el món del bombeig. Aiguaprés disposa actualment d'unes renovades instal·lacions construïdes de la forma més ecològica i sostenible possible, amb un recolzament pràcticament 100% autosuficient energèticament. La major part dels nostres beneficis són reinvertits en tecnologia i recursos per a la pròpia empresa. D'aquesta forma, mantenim permanentment uns estocs elevats, garantint una òptima resposta als nostres clients. Des dels nostres inicis, hem fomentat desenvolupar la nostra activitat en un ambient de treball positiu i agradable, el que ens fa més productius i transmetre-ho a tots els nostres clients i proveïdors, peces fonamentals en l'èxit de la nostra empresa.